doncs una minoria molt minoritària, doncs aquests centenars de milers de persones doncs, que han col·laborat amb aquestes consultes. Unes consultes, d'altra banda, que és un fet únic en la història de la democràcia occidental. No reconegut per nosaltres. Per friqui. No, perdoni, senyor Gallo, no, perquè friqui és votar un senyor que fa així, m'entén? Perquè si la FAE subvencionada amb 2 milions d'euros ha servit per l'única idea donar-la, fer la peineta a l'Aznar... Pues un milió de friquis. Doncs, un milió de friquis. Doncs un milió de friquis, entre els quals hi és vostè. Sí. Aleshores, doncs... No entrem, Gallego, sisplau. Un moment, sisplau. Escolti'm, senyor Gallego, moment, sisplau, això de tu padre m'ho diu a fora. A mi no me llames friqui. No entrem en aquest territori, sisplau. Vostè ha començat parlant de friquis, entre els quals ha citat 300.000 persones. Jo he dit que la consulta és friqui. He dit que la consulta és friqui. Vostè ha dit 300.000 persones que són friquis, d'acord? He dit que la consulta és friqui. Més friqui que fer la peineta de l'Aznar, no hi ha res. I les persones que l'han votat, aleshores, si han de ser friquis, doncs ho són. Llavors, la minoria minoritària, que això no és el Congrés de los Diputados, m'entén, que allà no es deixen parlar vostès. Això és el canal català que tenim a educació.